L'home és una de les poques espècies capaces d'adaptar-se a tots els paratges i els diferents climes del planeta. Sense eixir de la Comunitat Valenciana, ens trobarem una gran varietat de llocs on és molt difícil assegurar un dels elements imprescindibles per a viure: l'aigua. Dins d'ella van originar-se els principis de la vida tal com la coneixem. I amb l'aigua és possible l'existència dels sers vius sobre el nostre planeta. Prop d'Elx, a la comarca del Baix Segura, l'home ha treballat durant generacions per obtenir les millors collites en una terra on els recursos hídrics són escassos. Ja en el segle XIV, l'infant Don Juan Manuel va descriure la riquesa de l'Albufera d'Elx i la sinó que ha sigut la seva utilitat com a reserva d'aigua per als regadius la que ha assegurat la seva existència. I amb ella ha arribat fins als nostres dies una de les reserves més importants de la fauna i la flora pròpia de les zones humides de la costa mediterrània. Durant l'hivern són moltes les aus que habiten el fondó, un terreny on destaca en esta estació el color marró del senill. Durant l'època més freda, les diferents espècies aprofiten la vegetació per a camuflar-se i alimentar-se. Una au molt experta en nedar per davall de l'aigua, que habita a quasi totes les zones humides de la costa mediterrània, és la foja. Durant un temps va disminuir el seu nombre a causa de ser un element tradicional en la gastronomia. Avui, l'escassesa de paratges amb aigües netes i amb aliment suficient fa que cada volta siga més difícil trobar-les. El fondó és on més gran és el nombre d'exemplars. El morell capellut, també un expert nedador per davall de l'aigua, no cria a la Comunitat Valenciana. És una au de pas a l'hivern i destaca per les plomes del seu cap, al mateix temps que pel reduït nombre d'exemplars que ens visiten cada any. Una altra au que cria a pocs llocs és el boix. Bon nedador davall de l'aigua, necessita aigües molt netes per a viure, ja que s'alimenta de vegetació subaquàtica més que d'animals. D'esta espècie arriben més exemplars a la comunitat que de morells.
El cullerot és un ànec que cria al centre d'Europa i passa l'hivern al fondó. Amb el seu bec característic, filtra l'aigua per a trobar el seu aliment mentre nada. Una au aquàtica que destaca pel seu cap roig i pels grups que forma mentre nada i s'alimenta davall de l'aigua és el cibert. Temps enrere criava abundantment a l'Albufera de València, però avui en dia la població nidificant més nombrosa està al fondó. Un altre tipus d'aus que habiten el fondó són les pescadores, que com el cabrellot s'alimenten dels peixets i els insectes que capturen amb el seu bec afilat. La importància ecològica de la zona no podia quedar oblidada i la Generalitat Valenciana, mitjançant la Conselleria de Medi Ambient, va declarar paratge protegit les més de 2.300 hectàrees en les quals està inclòs el fondó d'Alls. Va ser molt abans, allà per el segle XIII, quan es va començar a treballar per a dessecar bona part dels terrenys de l'antiga Albufera d'Ells i es va arribar a la màxima activitat durant el segle XVIII. Durant aquest temps també es va buscar la forma d'assegurar el subministrament d'aigua dolça als camps que es creaven. Després de buscar infructuosament fonts i manantials d'aigua per als cultius de la zona, va ser a principis del segle XX, el 1918, quan es va crear la societat Riegos de Levante. Els dos objectius de l'empresa eren la distribució dels recursos hídrics i la realització de les obres necessàries per a fer-ho possible. Es va decidir aprofitar la llacuna del fondó, que en aquells temps es coneixia com la Bassa Llarguera, per a crear l'embassament que serviria per al regadiu de les 39.000 hectàrees al seu càrrec. El 1948 es va finalitzar l'obra que ha permès la supervivència d'una rica i variada reserva ecològica, al mateix temps que ha sigut útil al treball transformador de l'home. L'existència de la Societat Riegos de Levante ha sigut la causa de la conservació de l'ecosistema del fondó. Esta societat ha evolucionat amb el temps, des de les clàssiques bombes per a l'elevació de les aigües fins als complexes sistemes de control totalment automàtics. Actualment el cabal de l'aigua està gestionat de forma automàtica per una xarxa de sensors que permeten que el sistema central envie l'aigua allà on fa falta, mitjançant un bombeig molt perfeccionat. La magrana és una de les plantacions introduïdes fa relativament poc de temps que avui en dia és més habitual. La temperatura i la gran quantitat de sol que hi ha fa possible el cultiu del girassol al voltant dels terrenys del fondó. El cotó, amb els seus fruits característics, és un altre cultiu que ocupa grans extensions de terreny.
Les collites fetes per l'home conviuen amb la vegetació habitual en les zones palustres que amb el canvi d'estacions reverdixen. La vida comença amb la primavera i la vegetació del fondó no és una excepció. El cenill que cobreix la major part del terreny canvia el seu color i arribarà al seu esplendor al llarg de l'estiu. Una de les característiques del cenill és que arrela en el fons de les àrees on l'aigua és poc profunda. Una mostra d'això és que el cenill sempre voreja els canals, ja que no pot créixer allí on la profunditat de l'aigua siga superior a uns 30 centímetres. Mentrestant, al voltant del cenill les aus fan els preparatius per a criar. L'escabussonet, per exemple, finalitza la construcció del niu flotant. Des d'un lloc privilegiat, este exemplar contempla el que passa al seu voltant mentre cova els 5 o 6 ous de posta habitual. Cada vegada que l'escabussonet abandona el niu amagarà els ous de color blanc entre la vegetació subaquàtica per a evitar que els depredadors acaben amb la seva descendència. Una de les aus més abundants, però al mateix temps més desconegudes, és el serenet. Contràriament a la norma dels habitants de les vegetacions palustres, el serenet és l'au que mostra els colors més cridaners. El serenet és un ocell sedentari i, per tant, habita el fondó durant tot l'any. Són les 2 taques fosques que té als costats del bec les que li han fet guanyar-se el diminutiu de serenet, perquè recorda l'estampa dels antics serens. Entre les coses més curioses del serenet està el canvi que fa de l'ús del seu estómac, en funció de la seva alimentació. Durant l'estiu, l'època de criança, el seu sistema digestiu està adaptat per a menjar insectes. Però a l'hivern, el serenet canvia la seva estructura gàstrica i s'alimenta de llavors. Les cries que esta parella de serenets alimenta frenèticament han nascut a mitjans d'abril, després de 12 dies d'incubació. Els pollets estaran al niu durant uns 10 dies i posteriorment volaran tots en grup, progenitors i cries, durant alguns mesos més. Al fondó es troba una de les colònies d'ardeires més importants de la Comunitat Valenciana.
Viuen als illots de vegetació que hi ha al mig de les llacunes perquè els ofereixen més protecció durant el moment de més perill de la seva vida, la criança. Així les podem observar vigilant la superfície de l'aigua. Si mirem atentament dins la colònia, podem distingir la garceta blanca amb el seu bec negre característic. L'esplugabous, que s'alimenta entre el ramat dels bous i busca la companyia d'altres ardeides per a fer el niu i criar. Un ou que només habita el fondó a l'estiu és el martinet, i és molt difícil veure'l pescar, ja que només ho fa al capvespre i durant la nit. Esta que veiem és una de les ardeides més rares de l'Europa occidental, l'orobal, de la qual només es té constància de la seva presència al fondó d'Elx des del 1976. Endinsant-se en les àrees on l'aigua té un major grau de puresa i una més alta qualitat, trobem abundant vegetació subaquàtica. Damunt l'abundant vegetació, i aprofitant les fulles i les branques de les plantes palustres, construeix el seu niu el fumarell de galta blanca. La població del fondó és la més nombrosa de totes les de la Comunitat Valenciana. El seu caràcter gregari fa que tota la colònia construïsca els nius en un reduït tros de terreny i ho fan així per solidaritat. Si algun depredador intenta atacar un dels nius, tots els fumarells volaran i cridaran per defendre'l, siga el de qui siga. Mirant les aigües del fondó podem observar el dens embolic que forma en l'interior la vegetació subaquàtica, el que els experts anomenen macròfits. Si ens submergim descobrirem la gambeta, que juntament amb molts dels amfípodes que hi ha a les aigües del fondó, són la base alimentària de les colònies d'aus. El fartet, un dels peixos en perill d'extinció i que només viu a les zones humides de la costa mediterrània, està present al fondó, però amenaçat en esta llacuna a causa de l'augment de la contaminació de l'aigua. A més de productes químics agrícoles, al fondó també aboquen els seus residus les indústries de polígons importants com ara els d'Elx o Crevillent. Amb la construcció de les depuradores en aquestes poblacions, s'espera una reducció de la quantitat de deixalles i d'abocaments incontrolats que hi ha actualment per les sèquies, i també la millora en un futur immediat de la qualitat de les aigües del fondó. Al voltant dels embassaments principals existeixen una sèrie de llacunes de propietat privada que tenen una gran importància dins de l'ecosistema del fondó, perquè s'utilitzen com a vedà de caça
i allí es manté una part important de la fauna pròpia de la zona. Afortunadament, les aigües del fondó tenen un mecanisme d'autodepuració que utilitzen complexes reaccions físico-químiques i permeten l'existència d'exuberants praderies subaquàtiques. El ritme vital del fondó va transformant-se amb l'arribada de l'estiu i l'augment de les colònies d'aus. Una de les activitats a la qual les aus dediquen més temps és a l'alimentació de les cries. Quan arriba este temps i els pollets ja estan més crescuts, l'activitat dels progenitors augmenta considerablement davant les demandes febrils de les cries. La confirmació de l'estiu arriba des de la comarca francesa de la Camargue. Els grups de flamencs que creuen el cel de la comunitat valenciana fan parada i fonda a les salines de Santa Pola i al Fondó. En la tranquil·litat del Fondó camina elegantment sobre els 15 o 20 centímetres d'aigua on s'amaga el seu aliment. El cabussonet viu pràcticament davall l'aigua i amagat entre el senil, on és més fàcil trobar les larves dels cucs i dels insectes que li serviran d'aliment. Mentre el mascle vigila i arregla el seu plomatge, la femella del boig comença a passejar amb les seues cries en la formació característica que es pot veure en totes les famílies d'aus aquàtiques. L'ànec cap blanc i la roseta són les dues espècies d'anàtides més interessants a conservar a causa del reduït nombre d'exemplars que queden. Els animals silvestres només necessiten un espai que els permeta de viure i alimentar-se. Al voltant de les llacunes del Fondó, el paisatge recorda en bona part el d'un oasi enmig d'algun dels deserts més grans del món. Al Fondó d'Elx s'ha mantingut la vegetació i la fauna gràcies al treball de l'home que en esta ocasió ha demostrat que el progrés no és absolutament incompatible amb la conservació del medi ambient.